hauríem de tenir en compte avui i que volem tenir en compte és el sector editorial, i en aquest sentit ens acompanya el senyor Oliver Vergés Pons, d'Anem Editors, que intervindrà amb una ponència intitulada Llibres d'Andorra en el context de la Unió Europea. Senyor Pons, quan vulgui. Cap problema. Bona tarda, molt bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, voldria donar les gràcies als organitzadors, a la Societat Andorrana de Ciències, a la Confederació Empresarial Andorrana, per donar-nos la possibilitat avui de ser aquí i presentar una mica la nostra realitat editorial i també quines perspectives tenim de futur en aquest marc de l'acord d'associació de la Unió Europea. Com saben, el sector editorial andorrà en els últims anys ha viscut un auge important i avui en dia som un seguit d'editorials que estem publicant un bon nombre de llibres regularment durant tot l'any aquí a Andorra. Tanmateix, a excepció d'alguns casos molt concrets, com la recent creada editorial Trotalibros, que potser han vist en algun moment per les xarxes, o la històrica editorial Límits en el seu moment, la realitat del llibre andorrà s'ha circumscrit moltes vegades i en moltes ocasions només al Principat d'Andorra. És a dir, les editorials andorranes hem fet sobretot llibre d'Andorra i hem venut, el nostre mercat principal ha estat el mercat andorrà. Això és comprensible, evidentment, perquè un editorial és lògic que publiqui i tingui més pes i més relació allà on està establerta, però també hi ha un seguit de condicionants que han fet que el llibre d'Andorra sigui un llibre eminentment local. I, sobretot, les qüestions frontereres i la realitat, en aquest sentit, de la relació entre Andorra i els territoris veïns són els que han condicionat aquest tipus de publicacions. Creiem que en l'acord d'associació hi pot haver unes certes perspectives de futur per canviar i perquè els nostres llibres que fem les editorials andorranes es puguin vendre amb facilitat, que aquesta és la qüestió clau, fora del Principat d'Andorra. Si fem una mica de contextualització, avui en dia les editorials establertes a Andorra es troben amb un seguit de dificultats que fan que la presència dels seus productes, dels seus llibres, sigui pràcticament nul·la tant al territori de Catalunya, on compartim llengua i, per tant, seria lògic que hi haguessin un bon nombre de publicacions nostres, com també en altres territoris europeus. Els motius són, bàsicament, les traves frontereres que ens trobem actualment, els costos d'exportació dels llibres des d'Andorra, tant des del punt de vista duaner com fiscal, i també les dificultats de gestió a nivell de fiscalitat, comercial, financera, ens dificulten enormement fer arribar aquests llibres a clients de fora del Principat. D'altra banda, les llibreries de fora d'Andorra també tenen el problema que si volen treballar amb nosaltres, és a dir, amb empreses andorranes, necessiten portar una comptabilitat a part i, per tant, això condiciona que un llibre que pugui ser, puc pensar ara mateix amb el Boris I de l'Antoni Morell, una llibreria que només vulgui tenir un exemplar d'aquest llibre, si ha de fer tota una gestió financera a part en la seva comptabilitat pròpia, realment acabi descartant aquesta opció per només guanyar-hi 2 o 3 euros. D'altra banda, això ens condiciona sovint a passar per distribuïdors tercers, a no poder fer nosaltres l'operativa de distribució a les llibreries de fora d'Andorra, o bé a fer, bàsicament, el que es coneix com crear una altra empresa dins del territori de la Unió Europea, que això no només ho han fet les editorials, i que, de fet, és el cas de l'editorial que represento, que hem decidit crear una empresa a la Seu d'Urgell per tal de poder facilitar tota aquesta operativa. D'altra banda, tenim també la dificultat per la venda de llibres per internet, relacionada també amb el que comentava fins ara, i també la impossibilitat de treballar amb dipòsits, que això també és una qüestió important perquè les llibreries de fora d'Andorra, i també les andorranes, evidentment, si poguessin, treballarien amb dipòsit i, per tant, no haurien de comprar tots els productes per oferir-los als clients, se'ls podria deixar i liquidar només aquells que han estat venuts. Quin és el problema? Que tots els llibres que passen per la frontera, tant sigui de pujada com de baixada, han de passar amb una factura de venda i, per tant, els dipòsits són actualment impossibles. Hi ha diverses vies que hem trobat les editorials per solventar aquest tipus de problemàtiques. Una d'elles, ja la comentava, és crear una empresa dintre de la Unió Europea i, per tant, fer-nos nosaltres la venda i la pujada i la baixada entre l'empresa d'aquí a Andorra i l'empresa que tinguem a la Seu d'Urgell i que després sigui aquesta empresa, dic de la Seu o Rodalies o a Catalunya on sigui, que després sigui aquesta empresa la que vengui les llibreries i, per tant, com que ja és una empresa dintre de la Comunitat Econòmica Europea, ja no té tots aquests problemes que comentava. Altres opcions són mantenir la seu fiscal aquí a Andorra, però realitzar tota l'operativa comercial, tota la gestió, impressió dels llibres, venda dels llibres, des de fora d'Andorra i, per tant,
treballar, per exemple, amb impremtes de fora del Principat i que els productes mai posin els peus aquí a Andorra, a excepció d'aquells que siguin només necessitats per les llibreries que els hagin de vendre. I l'altra opció, que aquesta penso que és la més malaurada, és el fet de renunciar al mercat internacional i optar només, exclusivament, per al mercat local d'Andorra. Val a dir que cap d'aquestes tres solucions és bona. Primer, perquè si només optem pel mercat local, el coneixement que hi ha d'Andorra fora d'Andorra és molt limitat a nivell del món cultural i també, d'altra banda, perquè les altres dues solucions tampoc són bones perquè deixen que el teixit empresarial andorrà no es beneficiï de la nostra tasca. Si nosaltres imprimim a fora d'Andorra, si nosaltres utilitzem transportistes de fora d'Andorra, les empreses andorranes no es beneficien en cap cas de la nostra tasca. Bé, creiem que hi ha un seguit d'implicacions positives que pot tenir l'acord d'associació perquè pensem que el fet que es pugui negociar una lliure circulació de mercaderies hauria de facilitar que totes aquestes traves desapareguessin. De fet, buscant una mica la informació dintre de la Unió Europea, com defineix la lliure circulació de mercaderies o el mercat únic, ens diu que les empreses que efectuen transaccions comercials a Europa poden beneficiar-se del mercat únic de la Unió Europea i també de determinats acords comercials amb altres països europeus. Això significa que la majoria dels seus productes poden circular lliurement dins d'aquest territori sense cap cost afegit i sense restriccions quantitatives. Això es coneix com a lliure circulació de mercaderies. Així és tal com ho defineix la Unió Europea i el mercat, el sistema que nosaltres, les empreses andorranes que ens dediquem, sobretot a la producció de llibres, però entenc que no només nosaltres, ens interessaria de formar part. Per tant, hi hauria d'haver una eliminació dels aranzels, que de fet ja no hi són, aranzels pels nostres productes, pels llibres, que ja no hi són, però també l'eliminació dels que podríem dir-ne, entre cometes, aranzels burocràtics, és a dir, totes les taxes que ens suposa a nosaltres el pas a través dels transitaris i també el pagament de taxes fiscals relacionades amb l'IVA o l'impost de valor afegit que tingui cada país. De fet, l'element més característic del lliure comerç a la Unió Europea és la capacitat de les empreses d'estar dintre del registre d'operadors intracomunitaris que permet que totes aquestes empreses puguin vendre productes a qualsevol punt de la Unió Europea sense la necessitat d'establir-se en el país concret on fan la venda i, a més, sense la necessitat de pagar un impost, un IVA, un IGI en aquell país en concret fins a una limitació de facturació que és molt elevada i que ja els dic que en el cas dels que ens dediquem a la venda dels llibres no hi arribaríem en absolut. Si les empreses andorranes no podem donar-nos d'alta com a operadors intracomunitaris, realment nosaltres creiem que no tindrem una circulació de mercaderies tal com nosaltres ens agradaria o com creiem que hauria de ser per part de superar totes aquestes traves que comentàvem al principi. De fet, ja els dic que nosaltres volem vendre els nostres productes amb igualtat de condicions a tot arreu i si no som operadors intracomunitaris en aquest mercat únic, aquesta situació creiem que no canviarà i que ens quedarem tal com estem actualment. De fet, hi ha un altre tema que ens preocupa i és que si es manté la situació actual, pensem que nosaltres tampoc no podrem vendre els productes de manera igual a tot el mercat europeu. Bàsicament per una qüestió, perquè els fronterers, en principi, seguiran fent la tasca d'entrada dels productes a França i a Espanya i, per tant, el pagament que haguem de fer nosaltres serà de l'IVA o del TVA, en el cas francès, però un cop haguem fet aquest pas, si nosaltres volem vendre els nostres llibres, per exemple, a Itàlia, Grècia, Bulgària, qualsevol país de la Unió Europea, a més haurem de pagar l'impost de l'IVA que tinguin aquests països en concret. Per tant, la factura dels nostres costos es va encarint i els nostres marges com a editors es redueixen, que a més hem de tenir en compte que són bastant reduïts. Pensem, doncs, que si nosaltres no podem entrar en aquesta dinàmica del registre d'operadors intracomunitaris, que esperem que sí, que hi puguem entrar i que això sigui una perspectiva de futur per a nosaltres, la situació per nosaltres quedarà força igual al que tenim actualment. Pensem, a més, que el llibre és un bé d'interès cultural, és a dir, sí, estem d'acord que és un producte, que les nostres empreses treballen amb una lògica de caràcter mercantil, però nosaltres creiem que estem fent un producte d'interès cultural que creiem que es podria negociar o que s'hauria d'intentar negociar que superés aquestes traves frontereres i burocràtiques per tal de facilitar també el coneixement i la difusió de la cultura andorrana fora d'Andorra. Per tant, i amb això sí que ja concloc, crec que les solucions enginyoses que hem trobat fins ara a les editorials andorranes per vendre els nostres llibres fora del Principat són només pedaços i que necessitem que l'acord d'associació pugui contemplar aquests canvis que ens facilitin que els llibres d'Andorra també puguin arribar amb facilitat a tots els territoris de la Unió Europea. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Vergés.